brut al Parkinson i ara explicarem el nostre resultat del nanorobot, el projecte que hem estat fent. Aquesta malaltia, la del Parkinson, l'hem triat perquè és una malaltia que trobem que està poc desenvolupada i perquè familiars nostres l'han tingut. El nostre robot té com una forma esfèrica i té com un nucli a dins connectat amb unes punxes que tenen uns sensors per aquí que detecten neurones malaltes. A través de les punxes, el nanorobot traurà la cura. Quan amb els seus sensors detecti una neurona malalta o morta, la curarà i farà que ja no hi hagi Parkinson en aquella persona. El nostre nanorobot entrarà el cos a través d'un nadador nasal i per travessar la barrera protectora que tenim al cervell deixarà unes proteïnes que el cervell reconeixerà i així el trobarà.